I 15 les receptes del llibre Bon Profit de Joan Castelló que pengen de les parets de la Sala de Cultura de Sa Nostra. Crec que vàrem escollir el millor que podíem escollir en aquest moment, que era precisament fer un homenatge, retre un homenatge, celebrar el centenari del naixement de Joan Castelló. J'ai encore quelques rêves, si tant est que j'ai le temps. Els artistes el que han fet és treballar a partir d'una recepta donada, és a dir, a partir d'un text que han llegit, i a partir d'aquí han hagut de crear una obra pròpia. Hi ha una paciència infinita, i treballo de tant en quant amb la traça del pincel, la huella del pincel. Així que aquí he fet pincelades molt petites que pot ser que són més o menys, pots fer una analogia entre la pincelada i el gra d'arròs. És molt interessant. Em van deixar triar, vaig venir bastant prompte, me va agradar el tema perquè hi havia molt de color simpàtic, les magranes, etc. I aquí està a sobre, espero que agradi a la gent.